Benvinguts a l'acte de presentació del Cercle Mallorquí de Negocis i a la conferència del president del Cercle Català de Negocis, el senyor Albert Pont. Honorable president del Consell de Mallorca, digníssimes autoritats, digníssim auditori, gràcies per venir. Ens trobam de ple en la setmana del tricentenari. Demà farà 300 anys de la caiguda i derrota de Mallorca a mans de les tropes borbòniques. Aquests fets van significar perdre les nostres institucions i llibertats. 300 anys després continuem sotmesos a aquesta Espanya que ens anul·la, que ens priva del dret a ser i decidir i sobretot ens nega un finançament just per poder desenvolupar-nos com a país. Per mirar de fer surar les nostres finances acaba de néixer el Cercle Mallorquí de Negocis, una associació que vol ser la referència per a l'empresariat compromès amb l'economia productiva de la nostra illa. Avui és un dia especial per un grapat de persones que ens hem volgut involucrar en una aventura que, de totes, ha de sortir bé. I ha de sortir bé perquè, en il·lusió i ganes de fer feina, no ens guanyarà ningú. Honorable president del Consell de Mallorca, senyor Miquel Sanyat i Riutort, benvolgut president del Cercle Català de Negocis, senyor Albert Pont, senyor Val Ladinca, digníssimes autoritats i digníssim auditori. D'entrada, vos he de dir que sol veient aquest auditori ja és un goig en ple mes de juliol, i això demostra que hi ha gent per aquest país, hi ha gent que vol disposar de treballar per un futur esperançador per a aquest petit nostre país. I des d'on? Des d'Escó de Mallorca, des de la ciutat on el fort de l'economia es troba a la seva indústria, que s'ha de reforçar, ha de ser més competitiva i d'actuació internacional. I doncs anem a per aquests pilars, a sustentar aquesta economia. El qui vos parla és el que ha assumit la responsabilitat de presidir el CMN, entitat associativa de professionals i empreses que pretén aglutinar tot el teixit empresarial illenc. Aquest que vos parla és un modest enginyer, és un modest empresari que l'única habilitat que ha tingut en aquest sentit ha estat aglutinar un equip de professionals de primer ordre. Creiem que queda molt ben sintetitzat en el nostre lema el que pretenem, l'economia productiva pel país i per a la gent. El càrrec que assolesc no pas, com vos he dit, té especial mèrits propis, perquè som un enginyer, un docent, amb el coneixement d'economia de qualsevol empresari que ha d'estar en el peu del canó cada dia, 365 dies i 24 hores al dia. Però poder produir i obtenir estabilitat, tranquil·litat per a la seva família alhora que contribueix a l'economia i al propi país. Però aquestes humils habilitats el que he pogut fer ha estat impulsar pel desig de poder traçar un futur esperançador per a les generacions que pugen i amb l'arrelament i estimació a aquesta terra és el d'actuar com a catalitzador per reunir un equip de professionals de primer ordre i encara més millors persones amb una capacitat de visualització i de sensibilitat analítica fora del comú, inquiets, interessats pel desenvolupament econòmic, social i social d'aquesta illa, que s'ha de traçar a curt, mitjà i llarg termini. Aquesta és la junta directiva i col·laboradors, l'equip de treball que conformen el CMN, persones que provenen de tots els sectors i que han assumit grans responsabilitats dins cada un dels seus camps i posen ara la seva experiència i el seu coneixement a disposició de la societat. Catedràtics mallorquins que han exposat el seu talent tant a àmbit illenc
com internacional, a diferents universitats de prestigi, professors de la universitat, directius alt directius d'entitats financeres, directius del sector turístic, experts coneixedors del mercat, professionals capdavanters, empresaris ben arrelats al teixit productiu illenc i també comptant amb l'assessorament d'economistes de prestigi, economistes, catedràtics i professors de la Universitat de les Illes Balears, que s'uniran als equips de treball propis i creats en les altres entitats amb les que hem establert col·laboració. En definitiva, un dream team de voluntaris, sense cap ànim de lucre, ni interessos de partidisme polític, al servei d'un objectiu. La nostra missió i visió és assolir una estabilitat i desenvolupament econòmic que repercuteixi directament en la societat, en la correcta assignació de recursos i d'excedents que genera. Des del CMN volem actuar com a catalitzador del teixit econòmic i empresarial mallorquí per afavorir i reforçar les sinergies d'actuació, per a ser referents tant en el mercat illenc com en el mercat internacional. Com ho farem? Aprofitant primordialment els avantatges competitius i estratègics de l'euroregió de l'arc mediterrani nord-occidental, aquell sorgit entre territoris a partir d'unes coincidències històriques, lingüístiques, socials i sobretot de mentalitat empresarial. Actuarem en capacitat de visualització i anàlisis, preparant-nos per afrontar els reptes futurs, els possibles canvis de context influent en el nostre entorn, que permetin garantir l'estabilitat i el desenvolupament econòmic del nostre territori i societat. Per això hem establert els convenis de col·laboració amb altres entitats, com és l'Institut Ignasi Villalonga d'Economia i Empresa del País Valencià, entitat que es va crear l'any 2002 i aglutina empreses, institucions del País Valencià, Catalunya, Catalunya Nord, Andorra i les Illes Balears, amb la intenció de fomentar la cooperació entre regions del Mediterrani nord-occidental. Així, també hem establert conveni de col·laboració amb el Cercle Català de Negocis, que avui ens honora tenir el seu president, l'Albert Pont, que és tot un referent. Perdoneu-me que vos ho digui, sí. President del Cercle Català de Negocis, professor de Relacions Internacionals en el Màster de Diplomàcia i Acció Exterior, llicenciat en Ciències Polítiques i Administració, especialista en Dret Internacional i Relacions Internacionals, executiu MBA de la Universitat Ramon Llull i autor d'aquests dos llibres de referència i de capçalera del procés que s'està portant a terme en el Principat, de l'Endex Hispània i Addendum. I em penso que n'hi ha un altre en preparació que serà de molt d'interès. Abans vos havia comentat per què hem triat aquest lloc, des de l'Escola de Mallorca, molt bé, per començar aquesta singladura, però també és des de la part forana, on s'han iniciat històricament els moviments transcendentals de la nostra història. Però també hi ha una data assenyalada, com molt bé ha dit el nostre company Ricard, l'11 de juliol. Si nosaltres, el 31 de desembre del 1229, el rei en Jaume ens constituïa com a nació, com a regne enmig de la mà, atorgant-nos privilegis avançats a la seva època, que inclús avui en dia alguns no gaudim, teníem inviolabilitat del domicili, justícia gratuïta, entre d'altres, això va permetre afavorir una bonança econòmica de 5 segles. Però l'11 de juliol, de just fa ara 300 anys, capitulava Mallorca front les tropes franco-espanyoles d'en Felip V. En la Guerra de Successió, a la Primera Guerra Mundial, per ser assimilats, que perdent cost, que va ser que aquí perdérem
constitucions, institucions, llibertats i privilegis d'una nació sobirana que érem. Per ser simplement assimilats com a província a les Corts de Castella, a ser desposseïts de tot, sotmesos a una repressió militar fins a l'extenuació del nostre poble, sols pel que representava, i que representava, sí. Érem la nació més admirada d'Occident a la seva època, per als seus privilegis i les seves llibertats de la seva societat. Amb un sistema d'elecció predemocràtic dels seus representants, i tota la societat estava representada. Poques distàncies hi hauria respecte a l'esquema parlamentari, dissenyar i visualitzar quina Mallorca volem a curt, mitjà i llarg termini, a garantir un futur esperançador per als nostres fills. Per això, des del CMN, un dels objectius és fer visible el suport als empresaris mallorquins, cap a fomentar el debat econòmic que permeti desplaçar la centralitat de l'espectre polític del país envers el procés de reconstrucció del país, establir criteri i argumentació dels efectes econòmics reals mitjançant la recerca intel·ligent de la informació, aportant-la als ciutadans, empresaris, representants polítics mallorquins, per poder establir quins són els instruments necessaris d'estructuració i organització pròpia, que garanteixin la viabilitat econòmica illenca i la competitivitat de les nostres empreses, així com una assignació correcta de recursos i excedents que genera la nostra economia. Contribuir a generar un marc favorable a la plena incorporació de l'economia mallorquina als mercats internacionals i consolidar el lideratge illenc com a referent per al sud d'Europa, en la euroregió de l'Arc Mediterrani, que és el principal corredor turístic del món. En aquest sentit, vos vull anunciar ja que farem una bateria de fites i línies de treball. En primer lloc, indica-vos la previsió del proper mes de març del 2016 de l'organització conjuntament amb la nostra entitat col·laboradora, l'Institut Ignasi Villalonga i el Cercle Català de Negocis, d'un congrés internacional sobre finançament a la Unió Europea. Fita molt important i pot aportar criteri i vies d'actuació a aquesta transcendental qüestió. Esperem poder comptar amb el suport institucional per a poder fer realitat aquesta important fita. President, post-trasllat per interès d'aquest territori i aquesta societat. Segona línia. Senyor Baldes, des del teixit municipal, des de Baldes, regidors, tots els empresaris implicats, de base, hem d'actuar de base, és de ser un moviment transversal, establiment de grups de treball, de grups de networking als diferents municipis de l'illa per tal de cohesionar, capacitar i establir sinergies d'actuació en el propi teixit empresarial, dotar els grups d'un alt compromís d'implicació en l'economia productiva, assolir una alta credibilitat que alhora es transformi en rendibilitat. Tercer, un projecte ja a nivell internacional, també. Projecte de transferiment de coneixement, de persones i finançament en el camp de l'emprenedoria turística, amb una proposta molt clara d'actuació, crear una xarxa de coaching europeu que faciliti l'intercanvi nord-sud, est-oest dels recursos econòmics, financers, persones, idees i amb innovació turística, amb la finalitat d'aprofitar els recursos intel·lectuals i econòmics dins de la Unió Europea i transformar les associacions empresarials regionals en ambaixadores les unes de les altres i posar en valor en comú els recursos intel·lectuals i financers. En síntesi, establir el camí per a que el teixit illenc, productiu illenc, es capaciti, tingui flexibilitat d'adaptació al canvi de context influents en el nostre entorn, que permetin garantir l'estabilitat i el desenvolupament econòmic del nostre territori i societat. Per això ens cal compromís de tots i recordant unes perles de l'Ada i Rovira: sense confiança no hi ha compromís i sense compromís no hi ha qualitat.
sumades a unes altres d'en Vincent Lombardi, que deia que el compromís individual cap a l'esforç en grup, això és el que fa que un equip treballi, que treballi una companyia i treballi una societat i una civilització treballi. Necessitem la vostra confiança i el vostre compromís per assolir l'economia productiva pel país i per a la gent. Moltes gràcies. Gràcies, president. Fa uns instants que parlàvem del finançament autonòmic. Ara ho podem fer, encara que sigui de passada, dels greuges comparatius. Segons les dades de l'última liquidació del finançament autonòmic, les Illes Balears i Catalunya passen de la segona i tercera posició, respectivament, a la 9a i 10a, i el País Valencià de la 9a a la 13a posició. Això vol dir que per sobre de les Illes Balears hi ha 9 comunitats amb més recursos per càpita, 10 en el cas de Catalunya i 13 en el del País Valencià. En canvi, hi ha autonomies que experimenten el procés invers, com Extremadura, que passa de la 14a posició a la tercera, amb 2.514 euros per habitant, enfront dels 2.019 del País Valencià, 2.125 de Catalunya i dels 2.150 de les Illes Balears. Bé, com que no es tracta aquí ara de marejar-vos en xifres i dades, us convidam a escoltar amb atenció un autèntic especialista en economia i balances fiscals. Té la paraula el president del Cercle Català de Negocis, el senyor Albert Pont, llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració, en l'especialització de Relacions Internacionals per la Universitat Autònoma de Barcelona, entre moltes altres titulacions. Com ha dit el president Rosselló, autor del llibre de l'Enda Ex Hispània, que ja va per la 10a edició. Senyor Pont. Moltíssimes gràcies, senyor president, Miquel Ensenyat, president Bartomeu, president. Moltíssimes gràcies per la possibilitat de viure un moment històric. Poques vegades, quan surts de casa pel matí, ets conscient de viure un fet excepcional, un fet del qual algun dia els nostres fills, els nostres nets en parlaran. Des que vaig saber de la constitució del Cercle Mallorquí de Negocis, després d'un any de converses, després d'un any d'haver vingut jo per aquí a les Illes a valorar aquesta possibilitat i la possibilitat de poder-hi col·laborar des del Cercle Català de Negocis, el Cercle Català de Negocis ha entrat amb una espiral difícil de gestionar, amb una espiral de creixement des de les bases, des del territori, el Principat i també acompanyant el procés. Fa molts anys vaig sortir de casa per anar a Madrid. Home, anar a Madrid de tant en tant s'hi pot anar, vull dir, no és res dolent. I vaig anar-hi amb la il·lusió de fer oposicions per la carrera diplomàtica. Vaig estar-hi uns anyets, fins que em vaig adonar d'una realitat nova, d'una Espanya que jo no coneixia, o que jo coneixia de sentir-ne parlar, però no d'haver-la vist. D'una Espanya molt lligada al poder de l'Estat, envoltada de diplomàtics, d'advocats de l'Estat, de tècnics superiors de l'administració, d'alts càrrecs, etc. Res comparable amb la companyia que avui tenim aquí, per suposat. Fins que un dia em vaig adonar que la meva presència allà era ingrata, no era benvinguda, no s'entenia i a més no m'hi volien. Però no per mi com Albert Pont, sinó pel fet de ser català.
En certa ocasió vaig estar davant del Tribunal de les Oposicions i vaig estar 7 anys, i en certa ocasió el president del tribunal, imagineu-vos una cadira aquí mirant cap a l'estrada, aquí 7 persones, totes de l'antiga escola. L'antiga escola vol dir l'antiga escola, ja m'heu entès, no? I el president del tribunal li diu: ah, viene usted de Barcelona. Claro. ¿Y qué le parece a usted el hecho de que un catalán pueda representar a España en sus relaciones internacionales? Ostres, depèn del que diguis, t'hi va aprovar el concurs o suspendre'l. Evidentment vaig dir una cosa molt políticament correcta, tant que ni me'n recordo, però vaig pensar que aquell senyor tenia raó. Però jo tenia un company que estudiava amb mi, que estudiàvem junts, que ens cantàvem els temes mútuament, és a dir, ens ajudàvem a estudiar, i ell era de Toledo i fill de general. I no tenia sentit que a ell li preguntessin: oiga, ¿esto de ser de Toledo es compatible con el hecho de representar a España en sus relaciones internacionales? No tenia sentit. Allò que per un principi jo ho veia com una injustícia, en realitat aquell senyor m'estava constatant un fet, que és que nosaltres som estrangers. Ens ha tocat viure en un país que no és en un estat que no és el nostre. I davant d'aquesta constatació vaig voler estudiar quants catalans del Principat hi havia a la carrera diplomàtica, quants havien arribat a ser ambaixadors. El 0,8% del total. Quan som el 16% de la població, el 20% del PIB, dius, no m'estranya, si tots s'han ensopegat amb aquest president del tribunal que em va preguntar jo, dic, havien d'anar patant aquí, havien d'anar caient un rere l'altre. Van passar 4 anys. Abans no em vaig adonar que hi havia preguntes en l'examen que si les aprovaves, si les encertaves, si sabies respondre-les correctament, suspenies l'examen. Però no és que suspenguessis l'examen, és que ja no calia que t'hi tornessis a presentar l'any següent. Perquè en aquell examen hi ha preguntes que estan fetes perquè t'identifiquis. L'estat espanyol funciona així. Avui dia l'estat espanyol encara ja perviu un sistema, un règim d'estrangeria cap als catalans. I això el Cercle Català de Negocis ho denunciarà davant de les Nacions Unides aquest any que ve, a partir del setembre que ve. Estem iniciant en tràmits. A partir d'aquí jo vaig prendre consciència d'un fet, i és que jo tenia una vocació, però treballava per l'empresa equivocada. Bé, això passa, oi? Això passa a vegades, oi? I vaig decidir, doncs, canviar d'empresa. Vaig decidir canviar d'empresa i vaig adreçar-me al Cercle Català de Negocis, que en aquell moment no era res més que una petita associació que s'acabava de formar, d'empresaris, d'autònoms, de professionals liberals, que tenien un objectiu comú, que era de caràcter polític i econòmic, que fonamentalment consistia en denunciar l'espoli fiscal. L'Espanya ens roba, és un eslògan que va sortir d'aquell Cercle Català de Negocis. Ara el trobem horrorós com a eslògan, però en aquell moment tenia el seu sentit, perquè era així. I ens roba no només perquè ens fotin 17.000 milions d'euros, no, és que això és mentida. És que és mentida. Jo vaig viure molt de prop el tema aquest de les balances fiscals. Jo era a Madrid en aquella època i conec algunes de les persones que les van calcular. Això va venir del president Maragall. Va ser una pressió del president Maragall, que l'estat espanyol no publicava les balances fiscals, era completament opac. Escolteu, en un estat democràtic això no pot ser, els ciutadans han de saber on van els seus diners, m'explico? Això és de maduresa política, no? El cas és que la xifra que va calcular el Ministeri d'Hisenda
era tan astronòmica que es van adonar que no la podien publicar. Però no coneixien cap altra manera de calcular-ho, perquè era la primera vegada que ho feien. I el que van fer va ser demanar a les Funques, l'associació de caixes d'estalvis, els van portar les dades i els van dir, nois, ens ha de sortir una xifra menor d'aquella que ens ha sortit a nosaltres. Ho heu de calcular de manera que ens surti una xifra menor que la que ens sortia a nosaltres. I ho van fer. Van trigar 2 anys d'anades i vingudes al Ministeri. Mire, nos sale tanto. No, tiene que ser menos. Vale, ja ho recalculem. Mire, nos sale tanto. Al 2005 es van publicar i sortia que a Catalunya era de 22.000 milions d'euros el dèficit fiscal. I mica en mica, a mesura que van passant els anys, ens l'han anat rebaixant de 22 a 20.000, de 20.000 a 18.000, ara ja parlen de 16.700, que l'hem assumit com a veritable, quan mai més s'han tornat a publicar, i ara ja comencen a haver-hi algunes patronals, alguns acadèmics que parlen de dèficits fiscals de 14.000 milions d'euros. L'estat espanyol està preparant una tercera via per Catalunya, que és, mire, te ofrezco 4.000, tu tienes 10.000 de dèficit, de espolio, te ofrezco 4 i mira, així quedem. No, és que no són 10.000, ni 14, ni 16, són aquells 22 o més que no ens has volgut explicar. No és creïble que el dèficit fiscal a Catalunya sigui el 9% del PIB i a les Balears sigui del 14,5%. Si una economia com la de les Balears pot sobreviure amb un espoli del 14,5%, no té sentit que Catalunya només sigui del 9,5%. És més, és que no té sentit que les Balears també sigui del 14,5%. D'entrada, la moraleja de tot això és que d'allò que vingui de Madrid no ens hem de creure res. Ens donen les dades que volen, quan volen, cuinades com volen, i ens fan el número. Penseu que als anys 90 hi va haver una predisposició per part dels polítics catalans a negociar amb Madrid davant d'una conjuntura de debilitat dels diferents governs de l'estat espanyol a canvi de certes compensacions fiscals, trams de IRPFs, trams d'IVAs, una millora en el finançament autonòmic. Allò es va fer per reduir el dèficit fiscal, però a la pràctica, al cap de 10 anys, el dèficit fiscal de Catalunya era 2 vegades i mitja superiors al que hi havia abans de l'acord. I dius, ostres, i com pot ser? Doncs home, perquè el que t'han donat per una banda t'ho han pres per una altra, perquè et diuen efectivament que et donaran una sèrie de trams en impostos que efectivament te'ls han donat, te'ls donen, és així, amb això no t'enganyen, però tenen mecanismes per treure-te'ls per una altra banda. Per exemple, diuen l'any que ve invertirem 1.100 milions d'euros en infraestructures i al final n'executen 200 milions o 300. Vol dir que de cada 4 anys, un any, l'estat espanyol no inverteix res al Principat. Això ho dic perquè aquí aneu agafant aquests models de càlcul per començar a fer-ho el mateix aquí a les Balears. M'explico? Sigui com sigui, tot això no ve d'ara, tot això és històric. L'economia espanyola no és una economia productiva, no es fonamenta en l'economia productiva, és una economia financera, fonamentada en l'especulació, és una economia on hi ha, diria jo, una vintena d'empreses, potser alguna més, que són les que realment mouen el poder econòmic d'Espanya i que comparteixen una cosa, comparteixen un únic client, l'estat espanyol. Són empreses que es dediquen a fer obres públiques, canals, ports, autopistes, encara que no hi passi aigua, encara que no hi passin cotxes, és igual. No cal que tingui, des del seu punt de vista, no cal que aquestes infraestructures tinguin rendiment econòmic. El negoci està en fer-les.
Deia la senyora Botella, quan Madrid va ser desestimada per tercera vegada ser seu dels Jocs Olímpics, no os preocupéis porque el 85% del negocio que generan unas Olimpiadas ya lo hemos hecho. Y tan que lo habéis hecho. 12.100 milions d'euros de deute per infraestructures que han quedat a mig fer o construïdes en desús. Hi ha un vas comunicant entre les partides de deute de l'Estat i les partides d'ingressos d'una vintena d'empreses. I viuen d'això. I l'oligarquia de Madrid, davant del dilema de o bé salvem l'Estat, nuestro Estado, o bé salvem nuestras empreses, han decidit salvar les empreses, les seves empreses. M'explico? I no perdre quota de mercat i fer a canvi que el deute de l'Estat vagi augmentant, vagi pujant. L'Estat espanyol és l'Estat que més fallides ha fet al llarg de la seva història, n'ha fet 23. Bé, potser abans de final d'any viurem la 24ena, és una cosa que no tothom la viu, només es viu un cop cada 2 generacions, vull dir que encara tindrem la sort de poder-ho viure, no? Repeteixo, l'estat espanyol és l'estat del món que més fallides ha fet, és l'estat que va fer la primera fallida, el primer fent fallida, el que més fallides ha fet, i quan analitzes les fallides que feia, te n'adones que les fallides no eren un error del sistema. Les fallides formen part del sistema. Perquè a cada fallida s'ha produït una concentració del capital. S'ha democratitzat, s'ha socialitzat el deute, s'ha fet pagar el deute a tota la població i s'ha concentrat el capital en les mans d'aquells que havien provocat la fallida. Un exemple. El 1606, Espanya, la monarquia hispànica, en aquell moment fa fallida. I la manera d'en sortir-se'n va ser genial. Va ser el 1609 expulsar a tots els moriscos que hi havia. Amb l'expulsió es van apropiar, la corona, es va apropiar de tots els seus béns, de totes les seves terres, cases, tallers, etc. I encara quan van arribar a Port, a Sagunt, a València, a Alacant, les autoritats locals me'ls van obligar a deixar tot el que duien els carros. I van arribar a Oran, Argel, amb la clau de casa seva pensant que potser algun dia podrien tornar. Tots aquells béns van a passar a la corona espanyola. Al segle XIX es van produir les desamortitzacions de l'Església, amb un arrabat de liberalisme laïcista i un bé negre amb potes rosses. No sé si es diu aquí l'expressió o no, però ja... És que jo no n'he vist, de béns negres amb potes rosses, però bueno, entrant per ximplet si dic segons què, no? El cas és que l'estat espanyol al segle XIX fa 8 fallides, 8 una rere l'altra, pum, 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 pum. I l'única manera, fallida vol dir que un any fas fallida, però els 6 anys anteriors de la fallida hi ha una crisi de flamisells, com si diguéssim, però és que uns anys després de la fallida hi ha 4, 5, 6 anys més també de crisi. Per tant, 8 fallides al segle XIX vol dir tot el segle XIX de crisi una rere l'altra. Doncs la manera, com que ja no hi havia moros, ja no hi havia jueus, dius, pues la Iglesia Catòlica Apostòlica Romana, me'ls hi van embargar tot. I així és com la metròpoli es va alimentant a mesura que ens empobreix deliberadament, perquè la tenim parasitant. Quan un analitza de l'IBEX 35 les empreses que han estat creades a Madrid per capital privat madrileny, d'aquelles grans empreses que ara ens vindrien al cap, potser ens vindran al cap 8, 10, 12, 15, 20, no? Cadascú. Quantes creieu que han estat creades a Madrid per capital privat madrileny?
de totes les empreses de l'IBEX 35. Bé, jo no sé quines us ha vingut al cap, no? Però molt probablement cap d'elles. Com a molt una o dues. La major part són antics oligopolis d'estat, antics monopolis d'estat, disculpeu, que van ser privatitzats i se'ls van quedar ells. I pobre de tu que gosessis invertir en un dels seus negocis. Aquí l'oligarquia catalana, perdó, l'oligarquia espanyola de Barcelona, que també la tenim, van voler fer un disbarat. Van voler comprar, van voler invertir en una empresa que es diu Endesa. I què va fer? Què van fer els seus col·leguilles a Madrid? Ni hablar del peluquín, antes alemana que catalana. O sigui, abans ens ho venem als estrangers, abans que una empresa catalana s'apropiï, s'apoderi d'una empresa d'un sector estratègic com la distribució elèctrica. I dit i fet, ho van fer els alemanys, finalment no la van poder comprar, però ho van vendre a una empresa pública italiana. Tot per tal d'evitar que els catalans ocupessin el lloc que els correspon a Madrid. L'any passat em van explicar companys vostres que fins i tot una empresa de Mallorca que es dedica a fer ensaïmades i que es dedica a vendre ensaïmades de Mallorca a l'aeroport de Son Sant Joan va ser obligada a traslladar la seva seu a Madrid perquè si no AENA no li donava la concessió per poder vendre en el seu aeroport. I no només això, la seu de Transmediterrània està a Madrid, a 700 metres sobre el nivell del mar. És que és genial. Jo fa cosa d'un any vaig fer una conferència a Madrid amb l'Albert Rivera de Ciudadanos. Home, s'han de tenir amics de tot arreu també, no sé, no? I jo vaig dir, dic, mireu, vinc a Madrid i he llegit els diaris que avui s'inaugura la Direcció General, o sigui, la nova seu de la Direcció General de Salvamento Marítimo. Dius, per l'amor de Déu, xiquets, que no veieu, que no teniu puta idea d'on estan les Ries Bajas, que si s'enfonsa un vaixell i no sabeu què fer amb ell. Però clar, és la capital. És aquesta concepció de l'estat centralista, vertical, la que ens fa mal. I ens fa mal a nivell econòmic, més enllà de la ideologia, perquè això que dèiem abans dels territoris, del dèficit fiscal, que si Catalunya porta i després ens treuen, això, haver de dir això és horrorós. Et fan ser jueu. Mira, este catalán ya está contando lo que le damos y lo que le que tal. ¿M'explico? No, si no és això, senyors, si no és això. Ja està bé que hi hagi solidaritat entre territoris, naturalment. Des del Cercle Català de Negocis no ens hem oposat mai a que hi hagi solidaritat entre territoris, a que hi hagi transferències de rendes. Però aquest sistema de transferència de rendes ha de complir uns criteris. Primera, durant quants anys? Segona, quant de diner, quina part del producte interior brut? El Fons Monetari Internacional diu que dèficits fiscals superior al 4% del producte interior brut denota relacions de colonialisme. I vosaltres esteu al 14%. I a sobre és mentida que esteu per sobre del 18. M'explico? Primera, durant quants anys, quanta quantitat? Segona, s'ha de complir el criteri d'ordinalitat, que és el que abans exposaven. Escolta'm, la regió més rica és la que ha d'aportar més. Però una vegada ha aportat, una vegada s'ha produït l'anivellament solidari, ha de continuar sent la més rica. No pot ser que la primera i la segona més riques no aportin res i la tercera i la quarta passin a ser la novena i la desena una vegada han aportat al fons solidari. M'explico?
Perquè al final resulta que hi ha regions on tots els alumnes fa 10 anys o 15 que tenen un ordinador portàtil cada un. Quan al Principat encara hi ha 1.080 escoles que estan en barracons prefabricats. I des del Ministeri de Cultura, d'Educació, disculpeu, no els importa tant si els nostres estudiants estan en barracons prefabricats. El que els importa és que aprenguin a parlar correctament el castellà. Colonialisme. Nosaltres no ens oposem a les transferències de rendes, però no és això el que volem, no és aquest el futur que volem per Andalusia, per Extremadura, per la Múrcia. Pobles que, diré, que encara han passat més putes que nosaltres en la seva relació amb l'estat espanyol. I això de vegades no ho reconeixem. Sí. Jo tenia un amic, jo fa molts anys treballava amb un escorxador, abans de voler ser diplomàtic, jo treballava amb un escorxador. I vosaltres direu, i com pot ser que d'un escorxador vulgui ser diplomàtic? Home, si treballes amb porcs i cabrits, doncs la línia és la mateixa, diguéssim, no? No varies... El sector és diferent. Però la línia és aquesta, no? Vull dir, no, estàs allà mateix. I em deia, en mi casa vivíamos en cuevas, en Almeria vivíamos en cuevas, ara encara hi viuen, però són coves, però maques, és a dir, no maques, vull dir, tenen la cèdula d'habitabilitat i tot, no? Però en aquella època, anys 50, esclar, pots comptar, no? I diu, y nos echaron de nuestro pueblo, nos echaron por culpa del caciquismo, perquè no ens donaven la cartilla de racionament. I anàvem pel territori amb una sabata i una espardenya. Vam calcular l'altre dia que havien fet més de 180.000 quilòmetres amb gairebé 1.000 actes per tot Catalunya, Argentina, bé, Catalunya i part de l'estranger, vull dir, Argentina, Brussel·les, Getafe, Madrid, també, oi? No sé, he dit una cosa graciosa, però jo no l'he entès, Bueno, el cas és que anàvem amb una sabata i una espardenya. La sabata encara la tenim, l'espardenya un dia la vam perdre i no en sabem què en vam fer, però sempre hem continuat anant pel territori explicant aquestes coses i progressivament hem anat creixent com a entitat. Nosaltres vam començar a parlar de l'espoli, de les infraestructures, i a mesura que el procés sobiranista a Catalunya es va engegar, cap allà el 2012, vam començar a analitzar com podia ser aquest procés, quines implicacions, quins riscos havia de tenir. Més enllà del fet de ser president del Cercle Català de Negocis, la meva especialitat, el meu àmbit de l'especialitat, a part dels porcs i els cabrits, és el dret internacional, i més concretament la successió d'estats. La successió d'estats és aquell àmbit del dret internacional que explica què passa quan un territori s'independitza d'un estat, què passa amb els tractats, què passa amb la nacionalitat dels ciutadans, què passa amb les empreses, amb la contractació pública, què passa amb el deute. I amb tot això vam anar assessorant a la Generalitat, al Consell de Transició Nacional, a diferents direccions generals de la Generalitat, etc. Fins que l'any passat ens van demanar participar a l'elaboració del llibre blanc. El llibre blanc és un llibre per dir alguna cosa, però és una cosa així de gruixuda, que explica 19 àmbits diferents del procés, l'energia, l'economia, el procés en si mateix, l'ordenament constitucional, tota una sèrie de qüestions, el reconeixement internacional, etc. I em van demanar concretament fer un d'aquests capítols, més concretament el del repartiment dels béns i deutes de l'estat espanyol. D'acord? I jo els hi vaig dir, no patiu, perquè jo no en sé gaire, però el que no sé m'ho invento i quedarà bé, vull dir, no patiu, que això està bé. I dic, jo no soc economista, és a dir, en aquell moment hi havia molts economistes que escrivien llibres que volien esbrinar quina era la xifra de deute que Catalunya havia d'assumir, i els deia, no, què esteu calculant? Per veure qui s'acostava més, no? I qui s'acosta més, què? Et donaran el Nobel? No, home, no fotem. Això no va així.
Jo vaig dir, mira, jo no soc economista, per tant no et donaré la xifra del deute espanyol que Catalunya hagi d'assumir, jo faré una altra cosa. Jo t'explicaré com funciona el repartiment del deute, dels béns i deutes de l'Estat en casos de successió d'estats, segons les convencions internacionals, segons la doctrina, segons els casos que hi ha hagut a l'Europa de l'Est. D'acord? I a més d'això, pel mateix preu, que era zero, ja que estàs, et faré una altra cosa, i és que et dissenyaré tota una estratègia de negociació amb l'estat espanyol o amb la comunitat internacional, per un si de cas l'estat espanyol no s'avingués a negociar. Perquè al final nosaltres no hem de ser equitatius amb el repartiment d'aquest deute. Per què hem de ser equitatius? Que Espanya ho ha sigut mai d'equitativa amb nosaltres? Què vol dir ser equitatiu? Hem d'assumir el 16% del deute perquè som el 16% de la població, o el 20% perquè som el 20% de l'economia, o el 7% perquè Catalunya assumeix el 7% de les inversions de tot l'Estat. Com ha d'anar? No, és a dir, el govern de Catalunya té l'obligació de defensar que Catalunya ha d'assumir el menor deute possible, la menor quantitat de deute possible. I a partir d'aquí, cada punt de deute que acceptis assumir de més, que sigui a canvi d'alguna contraprestació. Clar, més enllà d'això, coses òbvies, com dir d'entrada, Catalunya no pot assumir deute a l'estat espanyol, perquè l'estat espanyol no reconeixerà la nostra independència, no la reconeixerà, doncs si amb altres entitats. Per mi ha de quedar molt clar que el Cercle Mallorquí de Negocis no és una delegació territorial de cap altra entitat. El Cercle Mallorquí de Negocis és una entitat amb personalitat jurídica pròpia, amb estatuts propis, amb una junta pròpia, amb una voluntat pròpia, amb uns pressupostos propis. És una entitat per si mateix, neix de la voluntat de persones d'aquí, del territori de les illes. I així ho establim. D'acord? I això s'ha de respectar. Però a partir d'aquí, una vegada constituïda, ens volem relacionar com a iguals. I ens agradaria doncs, que en les properes setmanes mirarem d'establir aquests ponts per veure de quina manera ens podem coordinar i no solapar estructures, etc. i compartir alguns dels nostres objectius que jo crec que són molt necessaris per reactivar l'economia de la 11ª regió econòmica més important de tot el món. D'acord? Jo espero que la vida ens doni un camí molt llarg, ple de riscos i de coneixences. Moltes gràcies i molta sort. Moltíssimes gràcies, Albert. Pogut veure un magistral anàlisi i demanar, ja que Espanya no està disposada a negociar ni té gaire traça en la via de la seducció ni de la pedagogia, fins a on penseu que està disposada Espanya a arribar per impedir la independència de Catalunya i de més territoris si en venen darrere. Gràcies. Gràcies a tu. Fa 2 anys em van fer aquesta mateixa pregunta la primera vegada que vaig anar a la ràdio i els hi vaig dir, perquè em volien dir bàsicament sota aquesta pregunta hi ha la pregunta de dir, escolti'm, hi haurà morts aquí? Ens trauran els tancs aquí? Ve a ser això, no?, el que es pregunta quan fan això. I jo vaig dir, miri, depèn. Si per morts vol dir una guerra civil i tancs i tot això i tal, dic no, això no hi serà. Ara bé, tinguem present que l'estat espanyol farà tot el que estigui a les seves mans per impedir la secessió de Catalunya, perquè
si la secessió triomfa, s'obre un meló. Tens altres regions, País Basc, Navarra, d'altres regions, que podrien iniciar un procés semblant. Per això nosaltres diem que no estem davant, no hem obert un procés de secessió, hem obert un procés de dissolució de l'estat espanyol i de la corona espanyola. Compte, perquè una cosa és la unitat de l'Estado i una altra cosa molt diferent és la unitat de la corona espanyola. Bé, bon vespre a tots i a totes, senyor Valdevinca, regidors, senyors presidents. És veritat que és un gust per venir avui vespre aquí a Inca, no? I de fet, vos he de confessar que és el primer acte que em vaig comprometre després de saber que jo seria el president, perquè en 5 minuts en Tomé em va telefonar i m'ha dit divendres has de venir a Inca, no? I jo gustosament vaig acceptar, perquè estant a l'oposició en el Consell de Mallorca vaig pitjar bastant a través de mocions, com també ho van fer altres pobles, en referència al que és el tricentenari, no? Com una oportunitat que teníem de repensar què és el que volem que sigui Mallorca, que és cap i la fi d'això se trata, no? D'aquelles mocions que van presentar diferents institucions, especialment allà on governava en majoria absoluta el Partit Popular, no se'n va aprovar cap ni una, no? De fet, en el Consell, quan vam haver presentat la moció, la contesta va ser i per què no en presentau una per commemorar que un rei català va matar un rei mallorquí? Dic, bueno, que té que veure una cosa en salta, dic, bé, qualque dia en parlem també en podem parlar, no? Però no deixa de sobtar, no?, que una institució com és el Consell de Mallorca no volgués commemorar el tricentenari precisament d'allò que va comportar la desaparició de l'entitat predecessora que era el Gran i General Consell, que, escolta'm, no era una entitat democràtica, no era una administració democràtica, però sí atracava bastant, no? Una pseudodemocràcia, que diríem, on hi havia representades les diferents realitats de Mallorca i on hi havia un rei que presidia però que no tenia un poder absolut, no? I a més de dies que a més tanmateix haureu de celebrar, perquè Capitania General té la intenció de celebrar-ho els seus 300 anys i per tant tanmateix haureu d'anar, no? Jo entenc, i a més jo que vaig tenir la possibilitat de viure els 300 anys a Barcelona, no?, la famosa manifestació, a més a les 5 i quart, un lloc privilegiat per qui vaig anar, no? Aquella emoció. Per tant, moltes vegades des de Mallorca sentim una certa nostàlgia, no? De veure que anau molt més endavant que nosaltres, no? Sense entrar tampoc en derrotismes, de que els mallorquins sempre moltes vegades ens pensàvem que els altres més bo que la nostra, no? I tampoc no és així. Nosaltres farà 3 anys de setembre que vàrem ser 100.000 persones en el carrer, i això és important. Això és important. En tot cas, quina és la diferència? Jo entenc que hi ha un tema que és la consciència de país. I perquè hi hagi consciència de país hi ha d'haver consciència de poble. I perquè hi hagi consciència de poble, sobretot hi ha d'haver cohesió social. I això són coses que entre tots hem de treballar. I per tant, experiències com les que avui proposeu aquí són importantíssimes, de crear espais on puguem parlar, on puguem debatre i sobretot allà on puguem pensar què és el que volem ser quan siguem grans, perquè d'això és cap i la fi se trata, no? Per tant, aquesta celebració d'aquests 300 anys, que és un fet importantíssim i molt transcendent per la nostra història com a poble de Mallorca, ha de ser aquesta oportunitat. I malament sigui demà, que fa 300 anys, no està escrit enlloc que no se pugui celebrar 301 anys, no? I que per tant aquesta data de demà sigui la possibilitat per fer aquest procés que jo abordaré, no? Mireu, jo m'he posat davant una institució que és el Consell de Mallorca, que té molt clar que el seu paper sobretot ha de ser aquest: repensar com volem o què volem que sigui Mallorca a dia d'avui, demà i passat demà. I això vol dir que hem de parlar de moltes coses. Hem de parlar
dels mitjans de comunicació públics, haurem de parlar d'educació, haurem de parlar de quin paper té la universitat, haurem de parlar de cultura, haurem de parlar de llengua, haurem de parlar evidentment d'economia, haurem de parlar dels impostos, del sistema financer, haurem de parlar d'un munt de coses, no? Per tant, una de les primeres coses que volem fer és posar en marxa el que és un pla de participació, és a dir, generar espais de debat que es cap i a la fi reforcin aquesta idea que vos parlava jo de la cohesió social, que entre tots siguin capaços de definir això, no? Que és el que volem ser com a Mallorca i com a mallorquins i mallorquines. I repeteix que experiències com la vostra, evidentment, són les que reforçaran aquesta idea. Per tant, també vos vull convidar, jo supos que a partir de principi de setembre vos podrem presentar aquest pla de participació en què consistirà, en aquest procés, per tant, a participar-hi d'una manera activa, no? I per tant, per part meva només donar-vos les gràcies per ser convidada. Albert, dir-te que he passat molt de gust de sentir-te, no? Jo també ho espero bé, els títols de les conferències que passaria si Catalunya se'n anés, no? I si Catalunya se'n va que no se faci molt en fora, perquè nosaltres vendem darrere, no, mira, o ens agradaria venir darrere, tot i que som conscients que encara ens queda molt de camí per recórrer, però el que sí que tenim clar és que aquest camí també el volem recórrer i això és important. Per tant, per part meva, donar-vos l'enhorabona, les gràcies i salut i molt d'anys a tots i a totes. Gràcies. President, s'agraeix aquestes paraules i el CMN està a disposició per fer i reconstruir el país. Gràcies a tots els assistents. Aquesta passa d'avui és una passa important per al nostre futur i tots en som partícips. Simplement dir-vos que tot el conjunt de gent que ens han posat a treballar de forma voluntària, pensam aglutinar i arribar a tot el teixit social i empresarial. Per això també, quan sortigueu, hi ha unes butlletes d'inscripció de soci que s'agraeixen, que hem de ser molts i repartiu a tots els regidors, baldes, entrarem a municipi a municipi a mirar, articular, a posar en valor les fortaleses de cada municipi i projectar-lo a l'àmbit també, a reforçar-lo dins l'àmbit local i en àmbit internacional. Aquest és un objectiu molt clar i ja amb el Cercle Català estem iniciant unes campanyes comercials exteriors que anem a perfilar, així com les altres línies de treballs. Agrair-vos a tots la vostra presència i ha estat un plaer compartir amb vosaltres aquests moments un 10 de juliol en aquestes hores. Gràcies a tots.